Un procediment per fer la divisió més senzill que el que hem vist en el vídeo anterior és la regla de Ruffini. Tot i així, la regla de Ruffini no serveix per totes les divisions, sinó per aquelles en les que el divisor és de la forma x menys a o x més a, és a dir, x més menys algun nombre. Anem a veure un exemple. Posem que volem fer la següent divisió. X a la 5 menys 2x a la quarta menys 5x al quadrat menys 17x més 8 entre el polinomi x menys 3. El primer pas per fer Ruffini és escriure tots els coeficients del primer polinomi. En aquest polinomi tenim 1 menys 2, 0 perquè no apareix l'x al cub però l'hem de tenir en compte, menys 5, menys 17 i més 8. Traçarem aquestes línies i allà on he escrit el 3 posarem amb el signe contrari el valor del segon monomi del dividend. En el nostre cas era menys 3, doncs posarem el 3. Perseguim la divisió en el mètode de Ruffini, baixarem el primer valor, l'1. I ara multipliquem 3 per 1 i l'escrivim a sota d'aquest menys 2. 3 per 1 fan 3. I sumem menys 2 més 3 és 1. Tornem a multiplicar el 3 pel resultat que hem obtingut. 3 per 1 fan 3. I 0 més 3 sumen 3. I repetim el mateix procediment. 3 per 3 fan 9. I menys 5 més 9 fan 4. Tot seguit, 3 per 4 multiplicats donen 12 i menys 17 més 12 dona com a resultat menys 5. Finalment, menys 5 per 3 és menys 15 i 8 menys 15 és menys 7. Vam escriure el resultat en forma de polinomi. Cadascun dels nombres que hem obtingut és el coeficient de cada monomi del polinomi resultant. És a dir, ens quedarà 1x a la quarta més 1x a la 3 més 3x a la 2 més 4x menys 5. I menys 7, fixeu-vos que falta el negatiu, menys 7 serà el residu de la divisió.